Hi havia una vegada una nena va tirar un cargol. La seva mare va veure i dir, no, no el tiris! I va, perquè era el seu amic i un ocell ve i diu, vols que t'aixequi? I diu, sí, sí, el cargol. I veu una puça i diu, vols que et porti el teu niu? I el cargol diu, no, no! I em faran pessigolles. Hi ha moltes puces i és tot negre perquè està tot ple de puces. I diu, no, perquè passa... Te portaré a l'habitació on hi ha la fada, que no hi ha cap puça. És que... allà... hi ha una... habitació... habitació... que hi ha una fada. Hi havia una vegada un nen i una nena que estaven jugant al gronxador, però n'hi havia dos, però a un, el de la nena, no es bellugava i el nen va dir, tenim que arreglar-lo perquè si no, no podem anar els dos a la vegada. I la nena diu, ah, amb les teves eines. I diu, és que les he perdut. Ai, i va dir la nena, doncs anem a buscar perquè tenim que arreglar aquest gronxador. I llavors la nena i el nen van anar a buscar-les i les van trobar a sota de la teulada de la seva casa, i llavors les van agafar i les van pintar perquè estaven molt brutes i també no tenien pintura, i quan es van aixugar van arreglar el gronxador i la nena i el nen van poder anar al gronxador tots a la vegada. Quiero pido ir a la vía un pedido